Bona tarda, senyor Valentí Junyent. El tenim aquí com a president de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat en la cloenda del quart fòrum de medi ambient i món local. I ens agradaria fer-li unes preguntes sobre la vinculació entre el medi ambient i l'Agenda 2030 cap al desenvolupament sostenible. En primer lloc, ens agradaria saber com han treballat el pas de l'Agenda 21 cap a l'Agenda 2030 des de la xarxa. Bé, en aquests 30 anys ha canviat molt la situació. Afortunadament va fer una tasca mediambientalista a l'Agenda 21, però ara caminem cap a una transversalitat d'objectius i un relat comú que ens ha de portar a que les tres potes de la sostenibilitat, la pota ambiental, la pota social i la pota econòmica, siguin compatibles en un projecte molt més ampli, d'abast molt més transversal i que afecta a tota la governança dels municipis i dels ens supramunicipals o supralocals mitjans com és la Diputació. I en aquest sentit, la Diputació ha marcat, seguint els objectius d'aquesta Agenda 2030, ha marcat la pauta de tots els municipis que estan adherits a la xarxa. Molt bé. Parla de la importància dels ens locals en la localització dels ODS. Quin creu que ha de ser el rol dels governs locals? Bé, avui en alguna de les ponències s'ha dit, des de l'àmbit local es pot fer front als efectes de la globalització, que no s'han aconseguit, en alguns casos hi ha hagut un component negatiu d'aquesta globalització, que en alguns casos s'ha plantejat com una solució idònia, i com que som l'administració més propera al ciutadà i la que tenim més possibilitats els ajuntaments d'incidir en el dia a dia dels ciutadans, però també els ciutadans incideixen en la seva participació i amb la seva implicació i complicitat amb la gestió del municipi i de la ciutat, són els que ens tenen més a prop. Llavors, jo crec que els municipis i el món local haurà d'acabar sent, no?, el poder de les ciutats i els pobles haurà d'acabar sent molt significatiu. I finalment, en aquest procés de localització, no?, és a dir, de traduir aquests acords globals d'àmbit internacional a nivell local, és a dir, com ens impliquem des del món local, quin creu que és el paper de la xarxa, no?, de final d'aquest mandat? Quin creu que és el paper de la xarxa en la localització dels ODS? Jo crec que s'ha fet una feina en aquest mandat 15-19, però realment el que hem posat les bases perquè en el mandat 19-23 l'executi qui l'executi, la Diputació ha definit aquests objectius, com es poden fer els més importants, els 4 o 5, allò com allò dels manaments, no? N'hi ha 10 però resumeixen en 2, doncs aquí n'hi ha 17 però resumeixen en 4, i aquests 4 des de la Diputació es pot aconseguir que pugui el treball en xarxa, les aliances, a l'ODS 17 és molt important que compartim experiències, no que competim entre municipis i ciutats, sinó que compartim experiències i fent aliances aconseguim els objectius que no tenim ni massa temps ni podem perdre en el mètode gaire estona. Hem d'anar directament a executar i que es notin els efectes, no només per reduir els efectes del canvi climàtic, sinó per adaptar-nos a aquest canvi climàtic i fer-lo sostenible en tots els àmbits, com he dit abans, ambiental, social, que és molt important, i econòmic. Moltíssimes gràcies per les seves paraules i enhorabona per la feina.